Després hi ha un tercer, o aquest segon queda interromput per un fet extern, com és imprevisible la seva malaltia, la malaltia que el deixa sense veu i sense moviment. Per tant, la malaltia entra en la seva etapa, i quan hi ha la malaltia, evidentment, és la descoberta i el cop que comporta aquesta malaltia. Aleshores, amb un procés així com el seu, només hi ha dues solucions: o l'acceptes o et revoltes i intentes guanyar. No pots guanyar mai la malaltia, però sí que pots afirmar la voluntat de futur. I aquesta és l'entrada a la tercera etapa, en la qual hi ha la superació voluntària de la malaltia, i coincideix cronològicament amb el procés polític. Per tant, hi ha un compromís nacional, seria aquesta tercera etapa de vitalisme, de la superació, i per tant aquests són els processos que van marcant, i així cada una de les etapes es va sent explicades en el llibre fins a arribar a la darrera i última, que és un balanç de vida. Com a poeta gran, en un moment determinat, ell fa una reflexió i mira cap al passat.